més i més coses cada vegada. La primera activitat de l'any a l'Escala per quarta vegada consecutiva ha estat la celebració de l'Aplec del Sol Ixent, una activitat que es celebra a Puntamongó a partir de les 7 del matí de cada 1 de gener. L'objectiu és concentrar el més gran nombre de persones a l'esplanada de la Torre de Montgó per gaudir d'una audició de sardanes, tot veient sortir el sol el primer dia de l'any, és a dir, començar la ballada de fosc i acabar de clar. La primera part es va complir d'aquest objectiu, ja que les sardanes, a càrrec de la cobla la principal de l'Escala, van fer ballar el centenar llarg d'assistents per gaudir de la festa i també per treure's de sobre el fred que feia. Per aguantar la temperatura es van fer diverses fogueres i es repartia xocolata desfeta a tothom. La segona part dels objectius de la festa no va ser possible, ja que, com en d'altres anys, els núvols van evitar que es pogués veure la sortida del sol. Musicalment s'interpretaven l'Aplec de Martorelles, de Carles Santiago, Conxita Encisera, de Pere Mercader, Arenys de Munt, de Ricard Viladesau, Montcada i Reixac, de Francesc Mas i Ros, Saltirona, de Josep Auferiu i la sortida del sol, de l'avi Xaixo, sardana emblema de l'Aplec del Sol Ixent. De nou, una jornada entranyable, on no es va poder veure l'astre rei en sortir arran de mar, però sí la lluna, una esplèndida lluna plena, amb el Canigó nevat de fons, també